oración? ¿Qué es la oración? Entonces yo le voy a responder, hermano. La oración básicamente tiene sujeto y predicado. ¿Y por qué digo esto? Porque yo, por ejemplo, nunca me he sentido mejor sujeto que cuando he predicado. L'oració, calces. Ai no, menys ales... Coca. Cal. L'oració gramatical. L'oració gramatical és l'expressió en una o diverses paraules d'un pensament complet. Aquell home del cavall ve de fer llenya. ¡Cobarde que era un pecador! El rei imita a Chiquito de la Calzada. No puedo. Tengo un hematoma dentro, no puedo. Serien exemples amb diverses paraules. O plou. Amb una sola paraula. Atenció! No hi ha oració si el pensament queda en suspens. L'home de la llenya, la noia de la trompeta... Ni l'una ni l'altra ens expliquen res. No són pensaments complets. Les parts de l'oració gramatical. Són subjecte i predicat. Subjecte és la persona de la que diem alguna cosa a la resta de l'oració. Predicat és tot allò que diem del subjecte. Truc, per saber quin és el subjecte d'una oració, només cal llegir-la, fer-se el sort i preguntar... Qui? El rei és ric del cagar. Qui? El rei, subjecte. És ric del cagar, predicat. És el verb. La sota beu vi compulsivament. Qui? La sota, subjecte. Beu vi compulsivament, predicat. Beu, el verb. Ja està! No us perdeu la continuació d'aquest vídeo. El sintagma nominal. Properament en aquest mateix canal.